Bé, el treball que farem avui és un treball destinat, sobretot, al que és el treball dels braços, colzes, espatlles, esquena, cervicals i sobretot sempre penseu en la respiració. Respiració rítmica, dolça i tranquil·la. Primer buscarem aquesta cadira, buscarem aquest espai i a partir d'aquí aixequem el braç dret, girem el palmell en l'aire, tanquem la punta dels dits i dobleguem el colze cap a tocar l'espatlla. Estiro, obro, giro i descanso. Mateix braç, unes quantes vegades. Fixeu-vos, com sempre, el treball que fem és un treball de rutina, perquè sigui molt més fàcil recordar els diferents moviments, no deixant-nos cap part del nostre braç sense treballar. Braç dret, giro palmell, tanco els dits i doblego. Inspirar, obrir, girar i treure aire. Sempre recordeu aquesta respiració rítmica, dolça i tranquil·la. Sempre recuperant-nos una miqueta i quan ens sembli fem el braç esquerre. Aixequem el braç, girem el palmell, tanquem els dits, dobleguem el colze, intentem que amb la mà tocant-nos a l'espatlla i tot seguit baixem. Exactament el mateix. Com ja veieu, jo us dic unes quantes vegades, però cadascú, si no vol seguir el ritme del nostre vídeo, doncs pot parar-lo i pot continuar treballant unes quantes vegades més aquell exercici si creu que aquell és el que més li convé. Sobretot, recordeu, la respiració molt important. Respiració sempre que sigui possible pel nas i sempre respectar el descans entre exercici i exercici. Hem fet una mà, hem fet l'altra, doncs ara fem les dues, seguint el nostre ritme. Pujo els dos braços amunt, giro els palmells cap amunt, tanco els dits i doblego els colzes. Anem a complicar-ho una miqueta més. Fem un braç i després l'altre. Obro la mà, tanco els dits, doblego el colze i en toco l'espatlla. Fixeu-vos a la mà dreta, a l'espatlla dreta, la mà esquerra, a l'espatlla esquerra. Anem a complicar-ho una miqueta més. Aquesta mà dreta amunt i ara creuo el braç per davant del pit. La mà dreta a l'espatlla esquerra. Giro i descanso. Mà dreta, giro, tanco i cap a l'espatlla contrària. Molt important sempre aixecant el colze. El colze en l'aire, com si amb el braç em volgués tirar una bufanda.
mateix que hem fet amb el braç dret, ara ho fem amb el braç esquerre. Mà esquerra a l'espatlla dreta. Obrir i descansar. Inspirar, girar, tancar i mà esquerra a l'espatlla dreta. Anem a complicar-ho una miqueta més. Hem fet un braç, hem fet l'altre, doncs ara fem els dos. Braços creuats aquí davant del pit. La mà dreta a l'espatlla esquerra, la mà esquerra a l'espatlla dreta. I una vegada poso el braç dret per damunt del colze esquerre i l'altra vegada posarem el braç esquerre per damunt del dret. I així, d'aquesta manera, anem combinant el braç que posem per sobre. Descansem tranquil·lament i anem al proper exercici. Dues mans en l'aire. Això mateix. I ara ho combinem. Molt bé. Primer un i després l'altre. Sempre anar treballant la coordinació i la psicomotricitat. Pugem aquesta mà dreta, tanquem el colze i obrim, aixequem el colze tant com sigui possible. Baixem, estirem, obrim, girem el palmell i la cuixa. El mateix braç, vinga, braç dret amunt, giro el palmell, tanco els dits de la mà, tanco el colze i aixeco aquest colze ben amunt. Quan més ampli és l'exercici, més àmplia és la nostra respiració. Comencem amb moviments suaus i acabem amb moviments amplis. Primer el braç dret, doncs ara el braç esquerre. Doblego, toco l'espatlla, aixeco el colze ben amunt. Avall, estiro, obro, giro i descanso. Com si em mogués tocar l'esquena, com si em mogués tocar el clatell. Hem fet un braç, hem fet l'altre, anem pels dos braços, dobleguem
I amunt els dos colzes, ben amunt, ben amunt, ben amunt, ben amunt. Avall, estiro, obro, giro i descanso. Fem una vegada més, si us sembla. Ben conscients del moviment, com a l'aixecar els braços aixequem la caixa toràcica, s'expandeix el tòrax i els pulmons s'omplen. Anem a complicar una miqueta més. Tanquem els colzes aquí al costat i ara els obrim. Obrim bé els colzes, obrim bé les espatlles, expandim bé el tòrax. Inspiració i exhalació, buido els pulmons i descanso. Anem a fer una combinació de 2 o 3 exercicis. Doblego, aixeco el colze i obro el colze, com si volgués tocar la paret que tinc a darrere meu. Intento, amb aquest colze, dibuixar un cercle ben ampli, sentint com es belluga l'espatlla, com s'expandeix el tòrax i com a continuació em relaxo. Hem fet un braç, anem a fer el braç esquerre. El mateix, intento posar la mà ben a prop de l'espatlla, intento aixecar el colze tant com sigui possible, obro el colze cap enfora, cap enrere, intentant tocar la paret. Descansem i ara a continuació
els dos braços a la vegada. Amunt els dos colzes i ara obro els dos colzes cap enfora, cap enrere i faig aquest cercle fins a arribar al davant i descanso. Obrim bé, expandint bé el tòrax, obrim bé les costelles, treballi el diafragma, treballin els abdominals i descansem. Hem treballat amb els braços doblegats, fixeu-vos, hem treballat canells, colzes, espatlles. Anem a treballar una miqueta més encara aquesta esquena. Aquest braç ben amunt, ben amunt, ben amunt, ben amunt i avall. Ben estirat el braç, que sigui un treball ben bé d'espatlla, sentint com s'expandeix el tòrax, com s'aixequen les costelles i com s'amaga la panxeta. Tots aquests exercicis d'aixecar braços, que sobretot és el que estem fent avui, és el que es diu abdominals hipopressius. Nosaltres en ioga, ja fa molts més anys que ho coneixem, que li diem Uddiyana Bandha. Però diguem-li hipopressius o diguem-li Uddiyana Bandha, hem de reconèixer lo beneficiós que és tots aquests moviments d'aixecar els braços per damunt del cap, pel tòrax, per l'esquena, pels braços, per la respiració. Primer ho hem fet dinàmic, un braç, després l'altre, doncs ara fem un combinat, sempre treballant aquesta psicomotricitat, sempre treballant moviments el més amplis possible. Hem fet un braç, hem fet l'altre, els hem fet alternats. Doncs ara pugem el braç dret, amunt, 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 amunt. I aquí em quedo. I saludo. Bellugo els dits de les mans, bellugo el canell, bellugo el colze. I ara, ahí mateix, molt bé, com si saludés. Doblego i estiro. Doblego i estiro per damunt del cap. I descanso. Inspirar. Traient aire i vinga, amunt aquest braç esquerre. El mateix, intentant mantenir el braç ben a l'aire. Bellugo primer la mà i a continuació bellugo el colze. Hem fet un braç, hem fet l'altre, doncs amunt els dos braços. Ai, molt bé, com si estiguéssim fent l'onada. Inspirant, amunt els dos braços, la inspiració ben profunda, el tòrax ben expandit, la panxeta ben amagada. Vinga, inspirant amunt. Amunt els dos braços. I ara m'hi quedo.
i saludo, primer amb les dues mans i després amb els colzes. També puc posar un braç per davant i un braç per darrere, el braç dret per davant de l'esquerra per davant del dret, puc anar fent combinacions i al final torno a descansar. Anem una miqueta més enllà, aixeco els braços, doblego els colzes i intento agafar-me. M'agafo els colzes per damunt del cap. Torno a estirar i torno a descansar. Vinga, amunt, pujo. Doblego, m'agafo els colzes. I ara podem fer aquesta petita variant, mantenint els colzes agafadets, primer per damunt del cap i baixar-los cap a davant del pit. Pujo i baixo. Estirar bé i descansar. Un altre exercici, un altre moviment important. Obro els colzes, els mantinc paral·lels, fixeu-vos, paral·lels al terra. Ben horitzontals amb el terra, aquests braços pugen i s'obren els colzes portant les mans cap a les espatlles. Torno a doblegar i ara estiro. Poso els braços en creu, doblego, estiro i obro. Com si volgués tocar exactament la paret, si tingués una paret al darrere, com si volgués tocar la paret amb els meus colzes, amb les meves mans. Inspirar i descansar. Anem a fer l'últim exercici. Treballar aquestes espatlles. Poso els palmells cap enfora i ara poso el braç dret per damunt del braç esquerre. Ajunto les mans, creuem els dits i ara obrint els colzes, com si amb les mans em volgués tocar el melic, em volgués tocar la panxa i em volgués tocar el tòrax i la barbeta. Estiro, torno a doblegar, obrint els colzes i les mans, com si em volgués tocar el melic, em volgués tocar el tòrax, em volgués tocar la barbeta. Una vegada més, els colzes ben juntets. Intento juntar els colzes tant com pugui, que l'esquena quedi ben arrodonida. Estiro, desfaig i relaxo. La finalitat d'aquest últim exercici que estem fent avui és precisament aquest. Posar l'esquena ben arrodonida, tancar les espatlles al màxim, braç esquerre per damunt del dret, ajuntem les mans, creuem els dits, obrim els colzes i com si amb les mans em volgués tocar el melic, l'estómac, el tòrax i la barbeta. Un parell de vegades més. I ara desfem i descansem. Fantàstic, molt bé. Belludem les espatlles,
que Déu-n'hi-do el treball que hem fet d'espatlles avui. Primer rotació, les dues espatlles cap enrere, les dues espatlles cap endavant. Primer una espatlla enrere, després l'espatlla endavant, l'espatlla dreta. Fem ara l'espatlla esquerra, si hem de bellugar el braç una miqueta, tot sigui per facilitar el moviment d'aquesta espatlla. Endavant. Molt bé. I un exercici que va molt bé, aixecar les dues espatlles a la vegada. A la mi plim. A mi plim. Molt bé. I descansar. I espero, doncs, que la sessió d'avui, una miqueta completa, us hagi anat fantàsticament bé per millorar tota la circulació de la sang als braços, articulacions. Namasté.